Amb adhesius com aquests als seus establiments, restauradors, comerciants i petits empresaris s'han iniciat la campanya Sí al Turisme Integrador. Volen recollir suports a favor del lloguer vacacional en un moment en què, segons diuen, la davallada d'aquest tipus de turisme està fent mal als seus negocis. El sector més afectat seria la restauració, amb davallades d'entre un 20 i un 40% comparat amb ara fa un any. Tenemos miedo porque es que se hemos notado mucho, sobre todo me he pedido a todos los sectores, a todos los municipios asociados que dijeran su opinión, y hay el porcentaje más elevado lo achaca al alquiler vacacional. Segons la PIME, amb altres sectors com la construcció, el transport i la indústria estan fent un 20% menys de caixa. El petit comerç també pateix a tot Mallorca. En zones on abans hi havia lloguer turístic estem notant una certa baixada amb les ventes. La patronal Aptur calcula que enguany les illes deixaran d'ingressar 900 milions d'euros per la retirada del mercat de fins a la meitat dels habitatges que hi havia, a causa de la nova llei turística aprovada l'any passat. És una llei confusa. Aquesta llei, com deia abans, aboca a una part important del sector cap a l'economia submergida. Des d'aquí vull recordar que Aptur sempre ha defensat que s'acompleixi la legalitat, però per això volen que hi hagi una legalitat clara. Asseguren que la regulació, encara pendent de desenvolupar cada illa, protegeix el model hoteler tradicional.